Les quatre figures també seran blanques, com també ho serà la creu, blanca dalt de tot del temple. Cridaran l'atenció, i cridaran l'atenció per les ales, per la figura i el llibre. I la gent preguntarà, el llibre què? Doncs el llibre és l'Evangeli. I això pot portar algú a dir, doncs, llegeixo l'Evangeli, o llegeixo per primera vegada, potser. Bé, els quatre evangelistes són les quatre torres que envolten la torre de Jesucrist, perquè són els que ens han donat a conèixer la vida de Jesucrist. Gaudí volia que els terminals de les 18 torres expressessin la dedicació de cada torre. I bé, ell que també tenia en compte la tradició, en el cas dels evangelistes, proposa acabar-los amb el tetamorf, les quatre figures del tetamorf, tal com surten a l'Apocalipsi, amb ales. Acabarem a finals d'any, si Déu vol, la torre de Lluc, la torre de Marc, la Lluc amb el bou, i a sota del bou, que ha fet l'escultor Xavier Medina Campeny, el llibre de l'Evangeli, amb l'abreviatura corresponent a l'evangelista de l'Evangeli, i les ales que emmarcaran i que faran amb les altres ales dels altres quatre evangelistes com una aureola al voltant de la torre de Jesucrist. I Marc el lleó, són les figures que surten a l'Apocalipsi i que també relaciona a vegades amb l'Evangeli corresponent. Lluc és el sacrifici, que comença un sacrifici. I per què? És un evangeli que explica i surt la bondat, la misericòrdia de Jesucrist. I es poden lliguen perfectament amb la figura del bou. I Marc, un lleó, perquè comença l'Evangeli de Marc, que a més és el primer, amb Sant Joan, que està predicant al desert, aquí ve el lleó, i que a més expressa la força de les paraules de Crist, de l'Evangeli de Marc i dels Evangelis en general. Un Lluc mirant cap al nord i Marc mirant cap a Ponent.